Molt bones, aquí Rock 75 per NintendoHype.cat. Doncs res, se'm va demanar, ja que m'havia fet amb Snackworld, de fer una mica les primeres impressions del videojoc i bé, bueno, pues, vaig dir per què no? Anem a fer alguna coseta. Jo us explicaré per començar per què em vaig fer amb el joc. I és bastant fàcil. Bueno, m'agrada molt Level 5, mentiria si us dic que no. No només per tot el que han fet, sinó, sí, perquè, bueno, tinc bons records, no? Des de lo més proper, que segurament és Yo-Kai Watch, o, jo que sé, per exemple, el Fantasy Life, cosa que ja parlarem d'això, però és un joc que veu molt d'aquelles coses, no? D'aquells videojocs, sobretot del Fantasy Life, que crec que recordar que va sortir la segona part amb mòbil, però només va sortir a Japó. Ara mateix no estic molt segur, però jo crec que va per aquí. Què més? Bé, el joc... Ai, Level 5, perdoneu, estic superpeix. Level 5 va fer els Ni no Kuni, no? També aquella saga d'Inazuma Eleven, que jo, la veritat, no n'he tocat cap. És com una espècie de shonen més Captain Tsubasa, no? I després va fer el Professor Layton, que és bastant conegut, és bastant famós, i sobretot també molt coneguts perquè van fer els Dark Cloud, que si algú no els recorda, doncs eren uns jocs que van sortir per Play 2. De fet, van ser, crec que, jocs de llançament, va ser el 2000 o així, i després van fer la segona part, que era el Dark Chronicle. Doncs això, van fer bastantes cosetes, no? El Rock Galaxy, el Jeanne d'Arc de la PSP, etc. I com que, pues això, pues, m'agrada molt la companyia, pues, vaig decidir, vamos a darle. Això per una part. L'altra part és perquè em va sortir de la tita. Com veieu, l'opening en castellà, no crec que heu escoltat molta cosa perquè estic tota l'estona parlant. Però bueno, anem al tema. El joc em va endreçar bastant, sobretot perquè s'assembla molt al Fantasy Life. Fantasy Life era una espècie de ARPG, un action RPG, no? Que tu tenies un heroi que havia, no sé si eren 8 oficis, però 8 oficis bastant variopintos, no? És a dir, tu podies agafar i ser un, com es diu, un cuiner, o no sé si hi havia un carpinter o un ferrer, no me'n recordo. Després hi havia coses més útils, com si fossis un cavaller, un mag o una cosa així. I bé, et feies el teu personatge. Aquí veu una mica el mateix, no? Pots fer-te el teu noi noia, no? La teva complexió. M'encanta que puguis posar que està gordito. Que està primet. La veritat és que mola més gordito, però bueno, el posarem normal. Altura, que sigui un minion o que sigui normal. Les diferents carones... Que és molt graciosa, amb la boca oberta. I aquí la cara, que sembla que l'hagin esculpit amb fusta. Marcada cara huevo, m'encanta. Atenció al nas. El nas de mono narigudo. Em fa gràcia el mig somriure d'aquesta. Angulosa i atractiva, eh? Aquests ulls són molt... molt... molt a Akira Toriyama, eh? Mirada esquiva. Mare meva. A veure, aquí et deixen escollir els colors dels ulls. Uf, hi ha tropecientos mil colors. Mira, aquests surten tots. Sí. Aquest cabell és molt... molt Akira Toriyama, i aquest també, eh? Ostres. Ei, no, jo no havia posat aquest. Aquí, a los samurai, no?
Això és una mica bola de Dan, eh? Aquest ja veureu. Sí, se m'ha anat el dit. Farem la cara graciosa, va. Ai. Posarem garçonet. Ai, has de picar. Posarem la cara aquesta que és simpàtica. Així, així. Així és graciós. I davantinat. Volia canviar el color. Mira els colors aquests que semblen com super tanyits, no m'acaben de convèncer, però posarem aquest i després estem fent una mica de Girovall, eh? Girovall era aquell gran personatge de Bola de Drac Z, que era com una espècie de cavernícola. Que portava com... Ui, és rasta. Bueno, aquesta mateixa. Tenim veus. No, no pega molt, no? Amb el tipus de personatge amb les veus. Aquesta va. I li direm... Mira, que he dit que es deia que s'assemblava a Girovall en part, doncs li direm Yaegi i ja està. I ale, a tomar. Yest. Sí, yest. Mal plus. Sí. En marxa! Portem 7 minuts i no hem fet res encara. També he donat moltes voltes, no? Aquest producte és una obra de ficció. Qualsevol semblant amb personatges reals, llocs i organitzacions és pura coincidència. Snack World? De masmorra a masmorra, edició or, utilitza el rellotge intern de la consola Nintendo Switch. Si canvies d'hora de la consola, podria haver parts del joc que no funcionin bé. Vaja, vaja. Sargento Mango, eh? Un moment. A veure, les no sé si són llums o escultures que hi ha al cantó, sí que tenen uns angles molt rectilinis, molt poligonals, no? I sembla una mica cutringo, però al ser tot molt chibi i tot això no queda malament, no? Per cert, m'encanta el rei amb aquesta barbaza. I bé, seguint amb una mica amb el Fantasy Life, doncs en aquell joc tu portaves un personatge, podies fer aventures amb algú que tingués també el mateix joc, amb la 3DS, no? I feies aventures conjuntes. I era molt entretingut. De fet, és un dels jocs que també vaig tindre més hores, no sé si vaig tindre unes 125, perquè hi havia un moment a la història que tu podies aconseguir que els teus personatges tinguessin diversos oficis, bueno, començar un ofici de zero i començar a pujar els nivells, que en principi només tenies un. I bé, estava xulo, me'n recordo que, bueno, pues això, li vaig fotre moltes hores amb la meva exparella i va ser entretingut. Aleshores, esperem que diverses persones s'apuntin, no?
i podem fer un equipet entre uns quants. Almenys a veure què tal. És veritat que aquest té potser un punt més naïf, però bueno, ja veurem. També anava a dir, això és molt, aquí el personatge és molt del Doraemon, eh? Level 5, que és la desenvolupadora, la que ho parlava abans, van reconèixer no fa molt que tenia molts problemes ergonòmics arran de, jo crec que va ser Yo-Kai Watch, va haver un moment que se'ls va anar molt l'olla i van començar a treure, que si el Yo-Kai Watch Blasters gato, perro, després no sé què, al Japó van treure un altre, van començar a sobreexplotar la sèrie. I de fet fa poc van fer com una espècie de remaster de l'U a la Switch i crec que no va funcionar massa bé i van comentar que estava una mica en bancarrota. No sé jo si aquest joc ha venut molt, de fet crec que no conec a ningú de la comunitat de Nintendo Hype que el tingui. És veritat que per exemple el Reishi que ens vol fer amb ell i a veure si podem fer una aventureta o així i jugar els dos junts i a veure què tal. El bo d'aquest joc és que un cop te'l passaves, bueno, aquest joc, el Fantasy Life, tu podies seguir jugant i, pues això, no?, seguir pujant els nivells i tota la pesca. Avance ràpido. El tio està al llit amb mal de panxa, amb la boca oberta, eh? Podríem canviar una mica les expressions, tancar els ulls o alguna cosa així. Pues va a hacer una cienta, no? Una espècie de palo selfie. Pues vaya. Sí, cenacienta. Jiji. En el momento gañán, ¿eh? ¿Cómo es mou? Uf. Ok. Bueno. Bis. Abash. El loro, ¿eh? El loro amb la señora. Ara vaig una mica marejat. El teu pixepot. El teu portapàjares? És un clauer. Una mica les veus aquest rotllo que feien a Yo-Kai Watch, no? Que fa un comentari, de fet els mateixos sons de blablabla són de Yo-Kai Watch. Déjalo en mis manos. Bé, el Pixepot aquest és una mica el menú d'opció on sortiran les coses, no? Es passa com els RPG. Equip de l'aventurer. Sí. A veure, això és el Pixepod aquest, no? Portapàjares. Tenim una destral,
un escut, són clauers, i una espasa. Després un tònic i una fragància. I que la fragància deu ser com una espècie de panacea, no? Vale. Conjunts. Ja ens podem vestir de diferents maneres. Diverses maneres. Perdoneu. Bé. Bé, bueno. De moment bé. A més, això és el Pixipod. Pixipèdia, Pixiajuda, Pixiperfil, Pixidiari, Ah, mira. Utilitza punts de desenvolupament per millorar les teves característiques i polir el teu personatge. Pots fer més maco, més fort, més intel·ligent. Uau, té un rotllo RPG en aquest joc que sembla que l'hagin com molt millorat el del Fantasy Life, no? Potser pots fer que sigui un ganyant, no? Això molt. Ja sabeu que no, jo no estic molt convençut del joc si portes un avatar, però si et deixen fer també, potser està interessant. Deuen haver-hi més coses per desbloquejar, imagino. Això de no sé què, notícies mundials i tot això... No sé si és perquè hi haurà avenç o així. Porta el Pixie. Bé, això és el mateix que el de l'Expendekai, que et podies demanar còdics i aleshores podies utilitzar-los, comprovar l'entrega. A veure... Sí. És exactament igual. La setmana tenies un i podies descarregar-lo. Imagino que podràs enviar-te codis també als teus amics o així. Pixie Justos... Mira, pots bloquejar usuaris. Menú d'ajuda. Bé. Pixie perfil. Això ja ho hem posat. Pixipedia, no, Pixipedia. Ai, sí. Personatges. Equip. És un bestiari, un glosari, tot això. I per guardar. Molt bé. Doncs ja hem vist. Puc córrer d'alguna manera? Sí. Merda. Utilitza els mateixos controls que els jocs japonesos i es corre amb el botó B. Atenció als arbres, eh? Atenció a les textures dels arbres. El regne de Tutti Frutti. Mai m'han agradat els gelats de Tutti Frutti. Espera, què? Oye! Ah! Ja tenim el que en teoria pensava que era com... Quechu. Té una mica de rollo que sembla com una espècie d'un possible anime, no? Osobuco, Trollson. És una mica com el Fire Emblem i tots aquests personatges que tu portes un avatar i en realitat el que passa és tot contextual. Que sempre dic dels avatars, que tu no portes la història, sinó que tu estàs al redor de la història i al cap i a la fi no importa massa que siguis o no. Hi ha una espècie de shortcut, no? Sí. Amb els direccionals hi ha uns atajos, no?, que es diuen, i aleshores te transportes on vulguis. Bueno, això no està malament. Sure. No se'n recorda. És una mica com l'Adol, l'Alice. Té problemes de memòria. Sí. Sure. Amb els snacks.
Princesa Melònia, eh? Melònia. És anomenada Ui Morat. És el més. Tot el món és... tot el món. No crec que puguis veir ser una princesa sense cap... sense una pa... li donarà cap... coscorrones. Poder perdre seguidors, o pitjor, tindre molts menys i m'agrada, és mega important. Bueno, ja veiem que la nostra primera missió serà anar a buscar a l'Ull Morat. A les runes de Gorgonzola. Medusa. Así es. Majestad. La veritat és que gràficament no és un portent, eh? Tot i que hagin tirat pels gràfics rotllo chibi i tot això, no? És com... una mica cutrongo. Uf! Leio un còmic, eh? No, no, per mi és per tot, eh? Hero Mart. Són la tenda, us han el mapa de la ciutat. Crec que va d'estar... això és teva, heroi. Espasa de vidre. De fet, em sembla que Japó està a l'anime. Que coi? Espada de cristal. Això em recorda una mica una sèrie d'Ultraman, eh? Tenim com una espècie de dispositiu, i aleshores amb uns ninots es transforma en aquell ninot. Tenim dos bolets. Dos bitlletes, no? M'està enviant missatges al rei. És la màgia de la tecnologia. No sé fins quin punt serà important tindre... tòmbola. Importants espases de cristal, no? A vidre. Sisè premi. Brrrr. Ens han donat basura i companyia, eh? Vinga, va, prova una altra vegada. Això és molt de Japó, de les boletes aquelles que tenen dels sortejos, no? Vaja. Això són experiències. Experiència. Doncs ja està. On havíem dit que havíem d'anar ara? Ah, mira, ens ho s'assenyala allà.
Ui, està mirant el mapa i m'he tirat cap allà. Bé, els puntets blancs en el radar són els personatges, els NPCs, que puc parlar amb ells, no? Molt happy, no? El sabater, el costurer, no? Deu ser el modista. Que és la cenacienta. Calabacete. Espera, ¿eh? Las sabatetas de vidra. Ah, és la de la Pixipèdia. Si és veritat, aprendràs com guanyar totes les victòries, queda clar? Piquem l'R, missions de la història, seleccionem, ok, anem, ok, el que acabo d'entendre és que el que és el castell i tot el tema no deixa de ser un hub i aleshores tu selecciones amb això com una espècie de shortcut, no? Que és la missió en si. Aspectes bàsics de les missions, posa atenció. Se baixa a l'esquerra, donem els punts de vida. Oh, Lidis. Vale, perfecte. Com es pega? Amb l'X i amb l'XA? Doncs X. No l'he donat. Has d'estar molt al cantó seu. No m'agrada de convèncer això de que... De les col·lisions d'atac. Has d'estar al seu cantó per donar-li. Almenys així a priori no... No m'acaba de fer. Aquí hi ha unes coses blaves. Cromo de Melania. Vale, els vidrets aquests són objectes. No sé què he fet, ZR posada. He clicat. Suposo que ha sigut com avisar la... PJ. Això és que la meva companya està mig ondeat? Que estic cansat, no? Ué. Ara la puc atacar. Si els PJ són els punts com l'estamina, no?
Un cop has gastat l'estamina, jo no puc pagar més. I m'he d'esperar fins... S'ha curat. La meva companya podria atacar un amic. Per què em posa la ruta i no estic enmig de la ruta i em pega? Mascarillo aquest. Ale, on he anat? Això dels PJ no ho acabo de veure massa clar, tampoc. Que tinguis que esperar fins a poder atacar. Imagino que si bec el tònic... Ah, posa que m'he recuperat al beber el tònic, però no m'he recuperat de nada. ZR. Vale. Una volta al pelo. I ara veieu, hi ha hagut un intercanvi de cops i no l'he donat a ell, perquè sí. Faig més mal amb la destral. Vale. Amb això... És bastant semblant al tema... del Fantasy Life, com que tenies que aturar amb l'escut. Refresco rosa. La meva companya, a part de... Ui... A part d'acompanyar-me d'aquí i parlar-me i donar-me la xapa, fa alguna cosa més? Ostres, això explota. Cancerbero aquest... És una col, no? Seria Colcerbero, han fet una direcció una mica estranya. Torna a fer un spawn d'enemics, no? Pel que veig, també... Després no sé fins quin punt... O sigui, el nivell d'experiència... No pugen. O sigui, segurament el nivell d'experiència és després d'acabar la missió, no? Com no? Els primers enemics d'un RPG ha de ser un limo. Ja està, ja m'he cansat. Uf. Quan et canses, pots canviar d'arma i aleshores no estàs cansada amb l'altra. És un que es recupera, no? També? Me ha salido rana, jo. Chistazo! Passarem d'aquest, anirem al tresor. Sortim del seu radi. Vale, on deia? La gema sosa. Ostres! Jo, sí que l'ha vinyat, no? De primeres. Dóna un punt positiu per l'esforç. Que gran roca d'allà. És com una ala. Punt de salt.
Telepedra. D'acord, això és com a Monster Hunter per tornar al poble i aleshores vas fent missions, no? Doncs vale, això és bàsicament el joc en si. Missió completa. Això és la pasta que hem aconseguit. Ens hem donat una llança. Com més t'esmeris a les missions, més plenaràs les teves arcons. El primer és el primer, enhorabona per completar la missió. No et van deixar cau ni una vegada. Et donen com bonus per segons quines coses. No vas arribar a prendre ni un sorbo del tònic curatiu. La t'enganyaria està allà. Ha, ha, genial. Veig que has aconseguit evitar els estats alterats. Me n'alegra que et prioritzis la teva seguretat. Vas infligir més mal que ningú a la missió. Ben fet, nen. Veig que ningú va acabar fatigat. Vas aconseguir mantindre els punts de vida, sobretot del zero. Finalment, una coseta extra per tu. Una bonificació tutti-frutti. Aquests són tots els cofres. L'únic que falta per veure és qui hi ha al seu interior. Ah, mira, els pots obrir, donen un. Ens hem donat això, que no sé què coll és. Una gema sosa d'aquelles. Ni idea. Un tònic de vida. La llança, no sé què és, i una altra llança. Oh, tenim dos llances. Són iguals? Ah, no, mira. Una té força més 2 amb efecte passiu, i aquest té màgia més 2. Sí, potència, els atacs, aquest fa 132 i 330. Sembla que és millor aquesta, no? Sí, guardarem. Amb això hem acabat el tutorial. Dic, la sessió d'entrenament. Ets fort i això m'agrada. Vaig saber des del primer moment que et vaig veure. Estic convençuda de que tindràs... que tindre el que has de fer per portar aquesta missió. Classe C. Pots crear snacks de monstres i persones. Has d'apuntar i snackejar. Al snackejar, aconsegueixes adherir persones o monstres al teu equip. Però si no, tindràs que snackejar-te a tu mateix. Però et donaré un mateix perquè comencis. Un mateix. Has obtingut la moca alias Bronquiti. Ha, ha, ha. Com a snack. Has escollit a la moca com a snack de grup. Quan has aconseguit un snack, podràs portar la persona o monstre en el teu grup quan vagis a realitzar missions. També és possible assignar-lo com a snack de butxaca. Podràs invocar snacks de butxaca enmig d'una missió, però només durant una estona. Bé, si vols saber més coses, l'hem... a l'aplicació PixAjuda. Això vol dir, llegeix el preciós manual, per si no ho sabies. A la segona sessió del entrenament lluitaràs junt a un snack, així que prepara't per donar canya. Vale. I aquests no són... per què havíem de fer això? Doncs per la princesa, no podíem dir que no. Aquesta princesa... ja coneixes a Ketchu, està coladet per aquesta noia. D'això res, os. Es diu os, com es diu el del Yo-Kai Watch, que també es diu os. Cañacienta. Ara no es diu Cenacienta, es diu Cañacienta. Yo no me lo he hecho. Les está fotent caña, ¿eh?
com el porquet de Seven Deadly Sins. No, direct, està clar? Sí, senyora, clar, que vol aigua. Senyora. Va. Quan som a la ciutat, reprendrem la missió quan aquests de fase 2. Dona igual si la palma es converteix en un zombi. Si és sota el meu comandament, acabaràs fent el que has començat, soldat. Que no se t'oblidi. Som a la missió, bueno, podem fer la segona missió. També podem fer les del rank 1. Doncs ja estem. Ok, guardem... Sí. Doncs ho deixarem aquí, gent. Espero que, hagueu pogut tastar una mica el joc en si. Portem 38 minuts, 41, segons no em posa aquí, crec que són 38. Què puc dir del joc? També puc veure que és com una espècie de Fantasy Life i que han agafat cosetes de diversos jocs. Cosetes de Monster Hunter, això que s'acabi la missió i que et donin un temps extra per si et pots passejar o agafar algun ítem destacat per allà perdut. I després tornes al hub, que és la ciutat aquesta Tutti Frutti. Després he vist que tenen coses de Yo-Gai Watch, com això del Pixpot, de Tombola i totes aquestes coses que pots fer a la ciutat. I bé, valoració personal, bé, ostres, estic veient els barrils. Oh, tu, quin pentàgon, eh? Doncs, bueno, podria estar molt millor. Cal veure com serà amb el tema del multijugador, perquè amb el multijugador potser és molt divertit. Això dels snacks que puguis invocar personatges em recorda una mica també els Persona, no? Amb els... No sé, amb les Persona, no? Aquests personatges que tu pots invocar i pots tenir el teu equip, etcètera, etcètera. I bé, han agafat cosetes. També he de dir que com a tret negatiu... em sembla un tret negatiu, és que ho han fet d'una manera perquè puguin fer l'anime. És a dir, hi ha un grup d'herois, que són aquests del Ketchu, no? Que te'ls intenten fotre amb calçador, on siguis on estiguis, no? Com per donar peu a la sèrie de dibuixos. I això no m'ha acabat de fer massa el pes. Portes un avatar, que ja m'ho imaginava, i té molt els tocs de Fantasy Life. El tema de l'edició del personatge i tal, està cachondo. Després que puguis personalitzar la roba, l'armadura, vestit, etc., també mola, però hi ha coses que no acabo de veure clar. Però bueno, això són les primeres impressions, a veure què tal en el futur. El sistema de combat no m'acaba de fer el pes, almenys de moment. Em recorda una mica, i per malament, em recorda una mica el remake que vam fer del primer Secret of Mana, del segon, bueno, el primer és bastant igual també. Del Secret of Mana 2, el Seiken Tenjutsu, que va sortir per el Super Nintendo, que les col·lisions eren una mica estranyes, els cops eren una mica estranys. I això que et cansis i que hagis de canviar-te d'arma per poder atacar i tal, tampoc ho acabo de veure massa clar, no m'acaba de fer massa el pes. No sé. En parts és arcade i en altres parts és això de l'esgotament, és una mica com els Souls. No ho acabo de veure molt clar amb la tònica del joc, però bueno. Després d'això, pues, sembla com que tingui un rotllo massa naïf, crec que tan naïf que sembla bastant infantil, crec que estigui com pensat per un públic d'uns 12 anys. És veritat que Level 5 ja fa un temps que porta un temps així desenvolupant jocs per nens, no? Com, jo què sé, els Inazuma Eleven, el Yo-Gai Watch, no? Però jo tinc la sensació que és molt com per un públic de 12 anys o per allà. No sé, veurem a veure què tal va. Jo he de dir que ja ho he comentat més d'un cop, em va agradar molt Fantasy Life, no el veia tant com per nens, aquest sí que el veig bastant per nens. I no molt més a dir-vos, moltes gràcies a tots, ja sabeu que podeu seguir nintenhype.cat tant a la web on posem els nostres articles, nostres reviews, anàlisis, etc. Podeu seguir-nos a YouTube, a les nostres xarxes socials, a Twitter i Instagram, i no molt més. Ens veiem properament, pau i mi amor, i fins una altra. Adéu!